Bon dia a totes i a tots. Anem a fer els parlaments inicials, que no seran gens rotllo, ja us ho puc dir. Anirem de cara al gra, us explicarem coses que més o menys us interessin. Estem aquí a la taula el senyor Jordi Mas, que és el director general de la Fundació Catalana per la Recerca i l'Innovació, i jo, com Valentí Ferràs, que sóc el director, o m'agrada dir, tinc la sort de ser el director del Museu de la Ciència Cosmo Caixa des del novembre de l'any 19. Tinc una trajectòria de 40 anys de gestió cultural, vaig ser director també de Caixa Fòrum, i us explico això perquè clar, la meva trajectòria sempre ha estat intentar donar o facilitar l'accés al coneixement. Sempre ha sigut aquesta la meva feina i sempre l'he fet amb molta il·lusió i amb moltes ganes, i des que estic a Cosmo Caixa encara les he renovat, perquè resulta que clar, aquí veniu molts nois i noies, nens i nenes, en veniu 200.000 a l'any, i la nostra intenció és, també amb aquesta col·laboració que fem avui amb la Fundació Catalana per la Recerca i l'Innovació, també amb el Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya i amb Educaixa, és donar vies i experiències que us facin créixer com a persones, però sobretot que us obrin les portes a estimar la ciència, també ho dic així, estimar la ciència i voler-hi dedicar el millor de les vostres vides, no? I això amb la Fundació Catalana per la Recerca i l'Innovació ho podem fer en diverses ocasions i estem molt contents de poder-hi col·laborar. Tornant a la història que us explicava, clar, ens dirigim a molts nois i noies i la nostra voluntat des de la Fundació La Caixa és que tingueu eines i elements per poder decidir si us voleu dedicar a la ciència. Quan vaig venir cap aquí el 19, clar, algú em va dir, quina sort que tens, no? Perquè ara en un moment que estem, la ciència que és tan decisiva, dic sí, i realment els reptes que tenim i que tindreu i que jo us animo a que no us poseu pessimistes, encara que les notícies a vegades sembla que ens porten a ser-ho, perquè realment des de la ciència, a part de que teniu la innovació, la creativitat, el sentir-vos molt útils, realment es pot transformar i es pot capgirar tots els problemes i reptes que tenim. Avui heu treballat el tema de l'emergència climàtica, que evidentment ja és un fet, això ja no ho pot negar ningú, tot i que encara anem lents com a societat, però vosaltres sí que teniu el repte de veure què podeu aportar, no? I per això us deia que realment si podem fomentar les vocacions científiques a través de Cosmo Caixa, aquesta seria la nostra proposta. Avui heu fet tallers, crec que alguns, heu treballat els projectes, també crec que alguns heu pogut visitar ja el Cosmo Caixa, dir-vos que el Cosmo Caixa és per totes vosaltres i tots vosaltres, perquè sempre hi trobareu inspiració. Aquí expliquem la història de l'univers, la història de la Terra, la història de la matèria inert, com funciona la matèria inert, com funciona la matèria viva, com funciona la matèria intel·ligent. Tenim moltes propostes, fem més de 8.000 activitats cada any, fem 5.000 visites comentades, fem moltes exposicions temporals, heu vist totes i tots el dinosaure que tenim aquí a baix a la sala, és un exemplar fantàstic que a més et dona molta humilitat, no? Perquè és de fa 100 milions d'anys i explica molt bé, ara no em puc allargar, explica molt bé tota la màgia de l'evolució. Bé, en definitiva, que us vull dir que Cosmo Caixa el fem per vosaltres, cada dia obrim per vosaltres, no només amb l'escola, sinó que vingueu a inspirar-vos i si us dediqueu a la ciència i opteu per això, penseu que és la millor manera de poder ajudar a la societat i a un mateix. Gràcies. Bé, bon dia a tothom. Bon dia amb aquesta jornada de conclusions de la ja 8a edició del programa Joves, Ciència i Ètica. Gràcies, Valentí, per les teves paraules. Sobretot saludar-vos, tots els que esteu aquí, tant a professors com a alumnes de tercer d'ESO dels centres, els aniré dient, l'Institut 25a Olimpiada. Esteu aquí? Ah, molt bé, no us sento. De l'Eixample, Institut de l'Eixample. Esteu aquí? Sí. Oriol Martorell. Aquests ja estan aquí. Miquel Taradell. Aquests també. Aquests han esmorzat més, Molt bé. I el Pere Viver.
Aquests sí que han esmorzat. Escolteu, ràpidament, abans de que sortiu vosaltres, que és el que hem vingut a escoltar. Primer, fer un agraïment, òbviament, és molt important ser agraït a la vida i sobretot amb les persones que t'acompanyen en els viatges com aquest. Primer, òbviament, agrair al Departament d'Educació, que des de la primera edició ens ha acompanyat i ens ha recolzat amb aquesta iniciativa. Agrair, òbviament, Cosmo Caixa i la Fundació La Caixa per hostatjar-nos i per acompanyar-nos també, com diu el Valentí, amb aquesta i moltes altres iniciatives. Agrair especialment també als nostres científics o als científics que us han acompanyat de l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambientals, ICTA del campus de la Universitat Autònoma, integrat pels investigadors i investigadores, l'Amàlia Calderón, l'Oriol Teruel, el Jos Slamersac, el Raúl Velasco i l'Álvaro Fernández Llamazares. Moltes gràcies a tots. També agrair perquè ens acompanyaran ara després amb la dinamització d'aquest acte la Laura Farró, la Sílvia López, la Mireia Kuhn i la Laura Martínez, que ens faran el suport de dinamitzar això. Molt bé. Unes paraules perquè ja ho heu parlat tot, però fer una mica d'èmfasi en el tema que hem escollit per aquesta edició, el tema de l'emergència climàtica. Potser no cal dir masses paraules, senzillament també entendre, per exemple, que sabeu aquests dies, si us heu estat informant, si mireu la televisió, els mitjans, estan a la reunió aquesta COP intergovernamental amb moltes entitats buscant aquest acord, aquest acord entre, diria, de la humanitat, per dir-ho així, de què farem en el futur amb el nostre medi ambient, què farem amb la nostra energia. Veieu lo difícil que és, veieu lo difícil que és posar d'acord molta gent amb un text, amb un acord que en definitiva ens salvi com a humanitat, ens salvi com a espècie humana a la Terra. Ja veieu que no és fàcil. Per tant, el bo que és entrenar-se, el bo que és assajar, arribar a acords, parlar-ne, sobretot des del coneixement i des de la curiositat, com deia abans el Valentí. És important que entengueu que el coneixement, els fets, són la base de poder prendre decisions. Si no estem informats, si no tenim la informació correcta, estarem enganyats. I, òbviament, ningú, ni vosaltres ni ningú, vol que estiguem enganyats. El tema de l'emergència climàtica és un tema extremadament complex, és un tema extremadament que entren molts factors a jugar i, per tant, és un tema que no té una solució òbvia, ni té una solució per demà, ni té una solució fàcil. Però això no vol dir que no tingui una solució, senzillament que hem de fer molts més esforços en trobar-les. Heu estat parlant durant tot aquest temps, amb aquesta edició, de 4 grans subtemes. Temps extrems, descobrim els efectes físics del canvi climàtic, qui té dret a contaminar i qui té el deure de reduir la contaminació, solucions, fal·làcies, la ciutat, solució o problema davant el canvi climàtic. Ja bàsicament, aquesta capacitat crítica que volem amb aquest programa despertar amb cadascú de vosaltres, perquè alguns de vosaltres segurament i molt probablement sereu científics, us voleu dedicar al món de la ciència, alguns potser no voldreu o no podreu o no us interessarà prou, però en qualsevol cas és important que contacteu, que entengueu que la ciència està darrere o hauria d'estar darrere de totes les nostres decisions i adquirir aquesta capacitat crítica, que no vol dir sempre que no. Ser crític no vol dir sempre que no, vol dir opinar amb coneixement de causa, opinar segons la teva opinió, però amb coneixement del que és. Per tant, és dir la teva opinió i també saber entendre amb una certa empatia el que està dient l'altre. A vegades les discussions o les decisions no passen per aquí. Bé, a part, ja senzillament per finalitzar, òbviament reconèixer la tasca dels vostres docents, dels vostres professors, que tenen una tasca immensa per guiar-vos en aquest futur de la vida
i també pels nostres científics, els científics que han estat a acompanyar-vos, que han decidit dedicar la seva vida, han decidit dedicar part de la seva vida professional a la ciència, a generar coneixement, a que la societat conegui més el que està passant en realitat. I això, en definitiva, ens ha d'ajudar a prendre decisions del futur, perquè de ben segur, com a humanitat, haurem de prendre decisions molt importants en els propers anys. I la vostra generació, molt més probablement que la nostra. Per tant, res més, agrair-vos a tots que esteu aquí. Nosaltres hem vingut a escoltar-vos i ja caiem, deixem que ens continuaran moderant l'acte i, evidentment, animar-vos a preguntar, a sempre ser curiosos, perquè el futur de la societat està en les vostres mans. Per tant, moltes gràcies. Bon dia. Donem pas ara a la part de les conclusions d'aquests 4 debats de rabiosa actualitat i de necessitat imperiosa de trobar solucions optimistes. Aquest matí hem tingut aquests 4 debats simultanis esplèndids. Tots vosaltres heu aportat moltes idees, moltes solucions i ens esperanceu per un futur millor per tots nosaltres. Moltes gràcies i comencem amb les primeres conclusions, que el tema era temps extrems, descobrint els efectes físics del canvi climàtic. Aquestes conclusions les duran a terme el Pol Rodríguez de l'Institut Pere Viver i la Sumat Batra de l'Institut 25a Olimpiada. Si podeu pujar. Hola, bon dia. Avui us explicarem com poden afectar els canvis climàtics a la nostra vida. Ens poden afectar d'aquestes maneres en la salut, economia, alimentació, fenòmens climàtics extrems, pèrdua de biodiversitat i societat. A la salut, doncs, podem rebre moltes onades de calor. Ara, una persona que ha nascut al 2010 rebrà més o menys unes 18 onades, gasos contaminants que ens poden afectar molt, i l'ecoansietat, que és més psicològic, que és l'ansietat al canvi climàtic. L'economia, doncs, la inflació, gràcies a la sequia del canvi climàtic, tenim menys recursos d'aliments i hi ha més inflació. I aliments, doncs, per això que hi ha menys recursos d'aliments i escassetat d'aigua, que no tenim tanta aigua dolça per la sequia i que el cicle de l'aigua no funciona tan bé. I fenòmens climàtics extrems seria sequera, huracans, tempestes. En la pèrdua de biodiversitat és com un cicle. Per exemple, les abelles els esquirols que planten arbres sense voler, per exemple, sense ells no podria passar això. I la societat, pèrdua de béns materials, o sigui, pèrdua de recursos naturals. Bé, doncs ara us introduiré quines accions podem fer nosaltres per mitigar els efectes del canvi climàtic. Doncs aquestes són 5, hem arribat a 5 conclusions i com a primera conclusió tindríem l'economia. Podríem introduir una economia circular, com també podríem introduir les 3 R's i fomentar-les, que són reduir, reutilitzar i reciclar. També podríem fer un consum de proximitat zero, és a dir, productes locals. Com a segon punt, tenim els programes de reforestació i la prevenció d'incendis, que és un canvi que nosaltres podem fer, no necessitem d'ajuda externa com podria ser el govern, i són programes que podem participar tots nosaltres i que ajudarien molt.
Com a tercer punt tenim el fomentar l'accessibilitat als transports públics, és a dir, fomentar els transports públics mitjançant noves línies o nous autobusos o l'accessibilitat a aquests mateixos, com podria ser gràcies a la baixada de preus. Com a quart punt tindríem l'ús d'energies renovables, com podria ser l'eòlica, podria ser la solar, que són energies que mai es gasten ja que són il·limitades. I com a últim tenim la investigació científica, que són molts els científics que estan ara introduint noves energies, estan introduint nous canvis al nostre món, com podria ser els combustibles sintètics, que és un combustible fet a partir de plantes. Gràcies. Creiem que les nostres conclusions estan relacionades amb el principi de no maleficència perquè les mesures proposades durant el debat han anat encaminades a minimitzar el dany a l'ecosistema. Gràcies. Moltes gràcies. Anem a veure les conclusions del segon debat. Qui té dret a contaminar i qui té el deure de reduir la contaminació. I aquestes conclusions ens les farà la Martina Mateo, de l'Institut Escola Oriol Martorell, i el Marc Rimbau, de l'Institut Eixample. Endavant. La primera pregunta que respondrem serà si tenim el dret als països desenvolupats a limitar el progrés econòmic dels països emergents. El primer punt que hem decidit que cal destacar és que els països més afectats són els que menys han contaminat i només es senten repercutits de la contaminació dels altres. Encara que hi ha països que contaminen més i hi ha països que contaminen menys, el planeta és un i tots ens sentirem repercutits per aquesta contaminació. És igual el que contamini cada país. També creiem que hem de limitar el progrés econòmic dels països emergents perquè els països que han contaminat més... Si fem això estem discriminant i fomentant la desigualtat. En canvi, el que podríem fer és col·laborar i juntar forces a aquests països, ja que creiem que tots tenim un objectiu comú, que és anar contra el canvi climàtic. Cal posar límits a la contaminació, però no iguals per tothom, perquè històricament els països més desenvolupats són els països que més han contaminat i per això creiem que ara aquests països són els que haurien de tenir un paper important en la solució. Això va lligat amb què és el concepte de la igualtat, què entenem per la igualtat nosaltres. La igualtat no és el mateix per tothom, perquè aleshores parlaríem d'un concepte injust. La igualtat són els recursos que s'adaptin a la situació de cada país. Si un país és més pobre, doncs a aquest se li haurà de proporcionar més recursos que un país que sigui més avançat. També, com a últim punt, hem destacat que és necessari un acord mundial perquè el planeta ho reclama. A partir d'això hem vist dues opcions, la pessimista i l'optimista. La pessimista seria que els que manen en els països no els interessa lluitar contra el canvi climàtic perquè només els interessa l'economia i guanyar diners. Però després també tenim una opció optimista, que som els ciutadans. Els ciutadans som els que hem de reunir forces per posar el nostre gra de sorra i per fer revoltes perquè això s'aconsegueixi. L'opció optimista també ressalta que si nosaltres no ho intentem, doncs és evident que no es podrà fer, però si ho intentem podem arribar a un acord. També hem arribat a altres acords, com per exemple que els països rics haurien d'ajudar econòmicament els països més pobres per ajudar-los a financiar les energies renovables, que seria un extra com per millorar les emissions de CO2 i que siguin més baixes. També hem arribat a un altre acord,
que és que hi ha gent que cobra moltíssim al mes i a l'any, i aquesta gent, per exemple, si cobres 100.000 euros al mes, hi hagués un impost que et tragués 30.000, per exemple, i aquests 30.000 euros s'anessin a països pobres per ajudar a financiar una part de les plaques solars o energies geotèrmiques o el que sigui. I una cosa que hem estat tots d'acord és que un fet molt important seria l'economia circular, que, per qui no ho sàpiga, cada mòbil que comprem, sigui iPhone o Android, té una vida útil, està dissenyat perquè s'espatlli o deixi de funcionar per complet, i el que estem parlant de l'economia circular és que estigui fet com perquè tu puguis anar a la botiga i diguis vull la nova càmera o el nou xip, i te'l puguin millorar sense necessitat d'haver de crear un de nou. Això fa que les empreses creïn molt menys residus a l'any i baixi un munt la contaminació o gastos de productes fòssils, etc. I això ajudarà moltíssim a que el món baixi de temperatura i no arribem a unes temperatures que no es puguin revertir. Gràcies. Moltes gràcies. Esplèndides conclusions. Anem a passar al següent tema, solucions i fal·làcies, i ens el presentarà el Jan Molina de l'Institut Pere Viver i la Maria Moreno de l'Institut Escola Oriol Martorell. A nosaltres ens han tocat dues preguntes. Començarem parlant la pregunta sobre fins a quin punt creieu que els avenços tecnològics poden ser una solució per a la mitigació del canvi climàtic. Cal desenvolupar, hem arribat a la conclusió que cal desenvolupar alternatives als combustibles fòssils que no generin residus ni augmentin la contaminació que hi ha actualment. També hem de tenir en compte l'escalfament ecològic que tingui un equilibri entre els beneficis econòmics i els impactes de l'ecologia, com per exemple els cotxes elèctrics, que les fàbriques contaminen molt de la manera que els fan, o per exemple la maquinària, que hi ha una màquina que talla arbres en menys de 30 segons i en un dia potser podria acabar de tallar un bosc sencer, i és un problema. La tecnologia és necessària però no és suficient, ja que si no s'aplica alguna llei que la limiti o ajudi, pot arruïnar tot, i això té que estar controlat. I aquest punt és el que ens porta a la següent pregunta, que és quines polítiques socials creieu que caldria implementar per a contribuir de manera eficaç a la mitigació del canvi climàtic i quins són els problemes que es podrien plantejar. Primer de tot, calen polítiques internacionals per limitar les emissions contaminants, que ja s'estan fent, com per exemple les COPs, però tot el que es parli en aquelles reunions s'hauria de dur a terme, i no només a nivell europeu, sinó també a nivell de tot el món. Per això és necessari regular la publicitat, ja que no són necessitats, però sí que són capritxes que abans no teníem i ara sí, per culpa de la publicitat enganyosa que ve acompanyada d'algun famós o alguna cosa així. També, com ja he dit abans un altre grup, allargar la vida dels productes, tant siguin tecnologies o altres coses, per reduir-les, reduir el material, reutilitzar-les i reparar qualsevol cosa perquè no tinguin un final útil tan a prop quan es podrien allargar i no tirar-los en països més pobres, com per exemple Ghana. També un d'aquests problemes són que haurien de regular les empreses com Apple, que va traient coses del sistema operador dels mòbils, ordinadors o iPads. Per això és necessari informar els joves de les ciutats de la contaminació, com funciona, i per això podríem fer ús de les redes socials com TikTok, Instagram, YouTube. És necessari per la nostra evolució. També dir que aquest debat que hem parlat avui durant una hora no és un debat tancat, que s'han de tractar molts més temes i tenir molts més coneixements.
La valoració de les nostres conclusions sota la mirada dels principis bioètics són, en relació als principis de beneficència, cal reduir els impactes ambientals alhora que garanteixin les necessitats bàsiques de tothom. En relació a la beneficència, desenvolupar les noves tecnologies minimitzant els impactes socials, per exemple, l'extracció de minerals o les manufactures, com per exemple a la Xina hi ha una fàbrica que tenen unes molt males condicions de feina. I en relació a la justícia, cal garantir que s'apliquin restriccions internacionals, que es compleixin a tot arreu per igual sense cap excepció. Moltes gràcies. Fixeu-vos que estan introduint aquests conceptes de bioètica molt interessants. És el primer any que introduïm aquests conceptes i els recullo. Aquests conceptes de bioètica són 4 i que ens permet escanejar, ens permet valorar si les solucions o les conclusions a les quals hem arribat compleixen, són ètics o no, i aquests 4 principis de bioètica que us han anat esmentant doncs és el principi de beneficència, és a dir, mirar si el compromís de fer el bé i de promoure el benestar de les persones. L'altre principi és el de no maleficència, el compromís d'evitar o reduir al mínim els danys de les persones. El tercer és el d'autonomia, és el compromís de respectar la capacitat i el dret de les persones a triar els seus propis valors i objectius, de decidir per si mateixos. I el quart principi és el de la justícia, que seria el compromís a l'equitat, és a dir, donant a cada persona el que li correspon i repartir equitativament els recursos col·lectius. Tot això també el grup les conclusions finals parlen del debat de la ciutat, solució o problema davant del canvi climàtic i també intercalaran per tancar aquestes conclusions aquests principis bioètics. Endavant, són la Berta Serrahima i el Roger Capdevila, els dos de l'Institut Escola Oriol Martorell. Endavant. La primera pregunta que hem hagut de treure conclusions és com afecta el canvi climàtic a les ciutats i repercuteix de la mateixa manera a tots els habitants. D'acord, doncs hem arribat a les conclusions de que una de les maneres en les que afecta és amb les onades de calor, perquè pugen molt les temperatures i en especial a les ciutats, ja que a l'haver molts edificis i el terra és d'asfalt, doncs irradia molta calor i es crea un efecte anomenat illes de calor, que és que una ciutat comparada amb una àrea rural, doncs la temperatura és més alta, per això que he dit, que hi ha els edificis i l'asfalt que hi ha més calor. Un altre factor són les inundacions, que també per l'asfalt l'aigua no s'absorbeix pel terra, llavors a les ciutats també hi ha moltes inundacions i com el terra està brut i hi ha contaminació, doncs l'aigua és molt bruta i està contaminada i això pot causar problemes de salut. Un altre efecte és la pujada del mar i el 80% de la població d'aquest món viu en pobles costers, llavors això és un gran problema per quasi tothom. I el quart efecte és la contaminació de l'aire pels gasos d'efecte hivernacle, però també pels gasos contaminants. I això, sobretot a les ciutats, crea una cosa que es diu boirum, que és la barreja entre boira i contaminació, que fa que per sobre la ciutat hi hagi com una capa marronosa d'aire. Llavors, en relació a la segona part d'aquesta pregunta, si repercuteix de la mateixa manera a tots els habitants, creiem que no, perquè no tothom té els mateixos recursos econòmics ni la mateixa condició física o salut per adaptar-se i afrontar aquests efectes del canvi climàtic. I els recursos a les ciutats no estan repartits equitativament i això crea una segregació social. Per exemple, un barri
amb moltes poques zones verdes, edificis molt precaris i molta densitat de població, pot estar just al costat d'un barri amb moltes zones verdes, molts recursos econòmics i cases. La segona pregunta és com han de ser les ciutats per garantir un futur sostenible i socialment just per tothom. I amb aquesta pregunta hem arribat a la conclusió de que les ciutats necessiten un canvi de model en dos nivells. El primer és a nivell individual i el segon a nivell col·lectiu. A nivell individual hem arribat a conclusions com comprar aliments a proximitat, fer ús del transport públic, utilitzar cotxes compartits també, reciclar, adaptar el lloc de residència perquè tingui un millor aïllament tèrmic per l'hivern i l'estiu, per temperatures extremes. Llavors, els canvis que s'haurien de fer a nivell sistèmic, això s'hauria de fer més des del govern, des de l'Estat, però creiem que són importants aquests punts. El primer és planificar les ciutats per adaptar-se als efectes del canvi climàtic a llarg termini, o sigui, no donar solucions que resolguin el problema actual, tenir en compte que això anirà a més i posant, per exemple, espais verds o refugis climàtics accessibles per tothom. El segon punt és distribuir els recursos equitativament als diferents barris o zones de les ciutats o pobles, posant un altre cop espais verds, que hi hagi polítiques per afavorir la distribució de la riquesa i reduir la segregació social. El següent punt és que hi hagi canvis en els patrons de consum, com ja han comentat altres grups, amb l'economia circular, en què els productes no tinguin una data de caducitat, per dir-ho així, i que tot duri més per no consumir tants combustibles fòssils. Després, també prioritzar les inversions públiques per millorar la xarxa de transport públic, per afavorir els cotxes elèctrics i els transports elèctrics i, per últim, regular de manera més eficaç l'ús dels recursos com l'aigua, l'energia o les matèries primeres, ja que les ciutats normalment són les que més consumeixen i les que menys produeixen. I per últim, hem comprovat que les nostres conclusions estiguessin d'acord amb els principis bioètics. Amb el primer, que és el de la beneficència, hem vist que sí, perquè promou el benestar davant els efectes del canvi climàtic per tots els habitants de les ciutats i els pobles. En relació al segon punt, que és el principi de la no maleficència, redueix els danys a les persones més vulnerables, afavorint el benestar i la salut, o sigui que sí que el compleix. Després, al principi de l'autonomia, hem vist que en part es perd una mica la llibertat individual a l'hora de decidir, perquè són canvis, però que són canvis que afavoreixen el bé comú de la majoria i, per tant, creiem que sí que el compleix prou. I, a part, això sol passar sempre, que sempre hi ha persones que perden una mica la seva llibertat individual, però al final tot és per afavorir la majoria. I en relació al principi de justícia sí que el compleix, ja que millora el repartiment equitatiu dels recursos. Perfecte, doncs arribem ja a l'última part d'aquest esdeveniment. En primer lloc, sí que m'agradaria fer un reconeixement en aquesta primera fila que està asseguda aquí al davant, que són els vostres companys i companyes que han fet de portaveus, recollint tot el que heu debatut, tota la feina que heu fet, que s'han posat davant d'aquest faristol davant de més de 300 persones, molta gent que no coneixen. Això no és fàcil i, per tant, m'agradaria un fort aplaudiment per als vostres companys i companyes.
Perfecte. En segon lloc, i de manera molt ràpida, des de la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació, tornar a fer els agraïments al Departament d'Educació per acompanyar-nos des de la primera edició en aquest projecte, al Cosmocaixa i a Fundació La Caixa per acollir-nos en aquestes fantàstiques instal·lacions. En aquesta edició també donar les gràcies a l'Ajuntament de Barcelona per haver comptat amb el seu ajut. I finalment, amb l'Institut de Ciència i Tecnologia Ambiental de la Universitat Autònoma de Barcelona en aquesta edició i que els tenim ja preparats per fer aquesta última part, que podien haver fet una xerrada convencional aquí davant de vosaltres, però que s'han atrevit a fer una cosa més interessant que segur que els hi sortirà molt bé. Tenim en aquest equip a l'Amàlia Calderón Argelic, a l'Oriol Teruel, a l'Aljosha Slamersac i finalment també en Raül Velasco, tots de l'ICTA, i que segur que ens faran una gran actuació. Un aplaudiment, sisplau. Què faríeu si després de recollir moltes evidències científiques arribeu a la conclusió que moltes societats, si no totes, col·lapsaran en breu? Quina calor. Hem començat amb un apagón elèctric. Hòstia. Només falta que em caic. Hi ha algú ahí? Ahí. ¡Oh! ¡Wow! Hola! Que calor que fa avui, eh? Hola, sóc el doctor Ecoansiedat. La veritat és que m'han convidat aquí per donar una xerrada i sí, serà la meva última perquè ja no queda temps. És que ja som una mica massa tard i, bueno, faig això i després em vaig a Val d'Aran perquè, simplement, què m'has de? És que ningú em fa cas, és que millor em vaig a Val d'Aran a agafar una mica d'aire refresquet i així estarà. És que, com científic, estic veient que moltes conseqüències del canvi climàtic ja estan passant fa anys. Les sequeres que estan buidant els nostres rius i embalsos, els terribles incendis forestals, les onades de calor que ens quiten somni i no permeten que ni sortim per la carrer durant aquests dies de l'estiu sota de 40 graus. I a l'altra banda, les borrasques que aturen la ciutat perquè no estem preparats per tanta neu aquí, és que som un país de Mediterrani.
I no acaben les males notícies aquí, perquè tot apunta que dintre de poc la situació, el canvi climàtic només empitjorarà. Si els vostres pares han viscut com una onada de calor cada 4 anys, en pocs anys podrem arribar fins a 5 onades de calor cada any. Els nits tropicals que no ens deixin somniar bé, que no ens deixin dormir bé, podran pujar fins a 4 mesos cada any. És que... I la tan estimada mar, les platges de Barcelona, que tant s'agraden, podrien desaparèixer dins del poc per les pujades del mar, que podrien arribar fins a més que 1 metre, més o menys així. Tot i que això podria semblar-vos poc, però 1 metre dintre de pocs anys implicaria molt gran part de la ciutat inundada. Al mar fins a Arc de Triomf, la platja Bogatel, Chao Pescao. És que jo no puc acceptar aquesta realitat. Jo no puc imaginar de viure en una ciutat sauna i molt menys anar a banyar-me a un mar com un caldo de peix bullit. Així que jo em marxo, jo no puc més, us desitjo tot el millor a tothom, però jo em vaig. Ai, el doctor que ansietat, aquest és un exagerat, Posa't per aquí, relaxa't, que t'ensenyaré com la tecnocràcia, és a dir, un servidor, farà que totes aquestes catàstrofes que estàs aquí ensenyant no succeeixin. Tenim la tecnologia a les nostres mans. No farà falta que canviem el nostre estil de vida ni cap d'aquestes coses que esteu dient. Per exemple, l'eficiència. Cada cop tenim els edificis més eficients, gasten menys energia, conserven millor la calor a l'hivern o el fred a l'estiu. O els cotxes. Ara tenim cotxes més ràpids, més grans, amb luxes, ple de pantalles per tot arreu, aires acondicionats, que si finestres que pugen i baixen automàtiques, i encara i així gasten molt menys que cotxes de fa 20 o 30 anys. O tots els aparells que tenim a casa, la nevera, la secadora, el microones, qualsevol aparell gasta menys energia que fa 20 anys. I això què comporta? Això fa que reduïm les nostres emissions de diòxid de carboni i de gasos d'efecte hivernacle i així també reduïm la nostra petjada de carboni. Mireu, si no, com serà la ciutat del futur. Que verda, amb tanta vegetació. Aquesta vegetació ajudarà a absorbir tot aquest diòxid de carboni que hi ha a l'atmosfera. Hi haurà una mobilitat sostenible, intel·ligent, amb cotxes, autobusos elèctrics, on serà més fàcil anar caminant d'una banda a una altra de la ciutat. I això també ens farà reduir la nostra petjada de carboni. I si això no és suficient, tenim la geoenginyeria o enginyeria climàtica. Sabeu què és la geoenginyeria? Ja us ho dic jo, ja. Què ens preocupa? Que els rajos de sol penetrin l'atmosfera i per culpa de l'efecte hivernacle es quedin aquí i s'escalfi el planeta? Doncs per què no evitem que aquests rajos de sol traspassin l'atmosfera? Omplim l'espai de centenars de milers de miralls que facin rebotar aquests rajos de sol i no traspassin i així ja refredarem el planeta d'una manera controlada. O no només mirem a l'espai, mirem també al subsol. Podem retornar el diòxid de carboni d'allà on no hauria d'haver sortit mai. Podem omplir aquí a Barcelona, Collserola, de grans ventiladors i grans aspiradors que captin aquest aire, aquest diòxid de carboni i amb grans tuberies portar-lo un altre cop al subsol o amb vaixells, portar-los a antigues petroleres, a plataformes petroleres i reinjectar aquest diòxid de carboni de nou i tancar aquest cicle que no hauríem d'haver trencat mai. Per favor, ja està la tecnocràcia venent fum. Que si geotèrmia, que si captació de diòxid de carboni, totes aquestes tecnologies està per demostrar que funcionin. De moment, l'única captació que fan és captació de diners públics de tots nosaltres. A veure, Mr. Crític, i les renovables què? No podràs dir de les renovables? Tenim
energia pràcticament infinita, que no emet cap mena de gas d'efecte hivernacle ni cap mena de partícula contaminant. No pots estar en contra de les renovables, oi? Això serà la platja de Bogatel, que és que lo trobo una mica lleig, perdona. No, això no és la platja del Bogatell. Això és el Cap de Creus, un dels paratges naturals de Catalunya que te'l volen trinxar. Vinga a ficar plaques i molins, surt d'aquí, home. Per favor. Volen trinxar tot el territori ficant molins i plaques solars i això no està demostrat encara que pugui reduir les emissions d'efecte hivernacle ni el consum de combustibles fòssils. El que fem és consumir més i més. A més, aquests molins estan fets de materials i de fibres que deriven del petroli, resines epoxi, metalls passats i molts d'aquests materials els necessitem derivar del petroli. A més, com es construeixen? Heu vist com es construeixen amb megamàquines que funcionen amb dièsel i amb combustibles fòssils. Semblen molt bonics, però al final necessiten els combustibles fòssils per funcionar. I a més, què passa quan no fa vent? O no hi ha sol? O hi ha una sequera com l'actual? Què passarà amb les renovables? No et preocupis, ja adaptarem la demanda a la producció, això no hi ha problema. Ah, la demanda de la producció. Sabeu què vol dir això? Ja ho estan fent. És un mercat de demanda. Qui pugui pagar, que consumeixi tant quan vulgui i quan vulgui. I quan no, que foti rentadores a les 4 de la matinada. La tecnocràcia del capitalisme sempre al servei dels més rics i la classe treballadora que es bombi. Però, a veure, sabeu què passa també? Que no és només un tema d'emissions. També els residus. Heu pensat mai què passa quan un molí ja deixa de funcionar? Vinga, fem un forat i ho fiquem aquí, a sota la catifa. I ho tapem tot ben tapadet i aquí no ha passat res. A veure, Mr. Crític, la tecnologia també té la solució per això. Estem investigant en noves plantes de reciclatge per tots aquests nous residus. Només falta inversió per aquestes plantes. Veu, la tecnocràcia sempre vol més pasta pública, més inversió de tots nosaltres. En volen sempre embaucar. Però potser, si tornem a parlar ara de l'eficiència, sí, aquests aïllaments, potser molts d'aquestes persones els embauques, però a mi no m'embaucaràs. Només cal saber una mica d'història. Els 200 anys que portem de revolució industrial, la tecnologia ha servit per millorar l'eficiència, sí, però l'eficiència sota el capitalisme només ha servit per fer cotxes més grans, més cotxes per tothom, desplaçar-nos més lluny. I els electrodomèstics, sí, molt bé, són electrodomèstics que consumeixen menys, però cada cop els fem més grans. Els hi fotem domòtica, amb mòbils, per controlar unes coses i altres, fem més grans. Llavors entrem a una cuina, obrim un armari i ja no sabem ni els catxarros que tenim allí dins. Que si Thermomix, que si un catxarro que fa el bizcochito, i ara què? Ara l'air fryer, no? Per què no? O aquesta, la Nespresso, que te viene el George Clooney allà a prendre el cafè amb tu. Per favor. I si mirem d'on ve tot això? Tot això no ve de qualsevol lloc. Aquí els ingenieritos, els tecnòcrates, ve que treballen molt bé aquí a les seves oficines, aquí amb aire condicionat. Heu vist que guapo que surto allà o què? Sí, heu vist, no? Però, com molt sabem, la fàbrica del món està a la Xina, i a la Xina les condicions laborals són ben diferents. Mireu, treballen aquí de dilluns a diumenge, 10 i 15 hores. I la mineria, d'on surten tots aquests minerals? Molts cops aquí no tenim ni mineres. Hi ha minerals crítics com el coltan, que hem d'anar a buscar-los a l'Àfrica. Mireu aquesta minera del Congo. Aquí tenen treball infantil. Hi ha canalla que en comptes d'estar a l'escola està aquí extraient recursos amb les seves mans per poder menjar alguna cosa al dia. I després sempre penseu, on acaben els residus? Perquè, clar, aquesta eficiència que ens fa canviar cada 2 per 3 de mòbil, segur que ara pel Nadal esteu pensant en comprar-vos un nou mòbil, una nova tableta, un nou ordinador, perquè si no quedareu obsolets, home, no seríeu l'últim de la classe, no? Que si no el George Clooney no vindrà a casa. I què passa? Doncs vinga, fer més eficiència, però vinga a generar residus. On acaben aquests residus? Molts dels residus electrònics acaben a l'Àfrica, com abocadors com aquests a Ghana. Tot és un desastre. Bueno. Prou. Ja està bé. Ja estan aquí els homes barallant-se a veure qui la té més grossa. Qui la diu més grossa. A veure, tu, crítica. Els teus comentaris són molt destructius i s'ho critiquem tot i diem que no a tot, anirem directes al col·lapse i no volem això. Tu, tecnocràcia, t'estàs passant una mica d'optimista, les coses no són tan senzilles i a més, qui es podrà permetre tota aquesta tecnologia? I tu, societat, a veure, no fugis, no marxis, que necessitem les teves dades, necessitem els teus models, necessitem saber com podem sortir d'aquestes. Sabeu el que ens manca? Ens manca una perspectiva de justícia ambiental, justícia climàtica i justícia social.
Sí, és cert, com diu la crítica, que no tothom té les mateixes responsabilitats davant el canvi climàtic, no tots tenen els mateixos recursos. Per això cal que cooperem, cal que cadascú pugui aportar a la seva mitigació i l'adaptació del canvi climàtic i tinguem en compte les diferents necessitats, les diferents vulnerabilitats i que anem tots a una, que cooperem. Però tu creus que això serà possible? Mira la Concietat, vinga, que se marxa a la Vall d'Aran a salvar el seu cul. I aquí el tecnòcrata, vinga a fer dinerets pel seu benefici propi, encara que sigui en contra del bé comú. Però és que no estem sols i tenim altres exemples que han passat. Mireu tots aquests. Jo crec que aquestes generacions que estan aquí, joves, ho tenen molt clar, Estan fent assemblees, demostracions, manifestacions demanant justícia climàtica, demanant un canvi en el sistema. Que ara aquí començo a escoltar. Si fem un canvi de sistema, potser podrem sortir-nos d'aquesta. Clar, això implica un canvi en l'economia, però una economia social i solidària, un canvi en els patrons de consum, un canvi en com entenem les ciutats. Hem d'anar als governs, a les persones que estan en el poder, en les legislacions, i veure com podem canviar d'una forma sistèmica per sortir-nos del canvi climàtic i mirar pel bé comú. A més, us donaré un altre exemple. Recordeu durant la pandèmia del Covid? Allò va ser un problema internacional que tots els països es van haver de coordinar per adreçar aquest problema supergreu. Recordes la Concietat durant el Covid? Ho vas passar molt malament, perquè crec que tots ens vam cooperar i vam deixar de fer petites activitats individuals, ens vam sacrificar pel bé comú. Sí, és que jo ja patia ansietat durant Covid, de fet, però després de que veia que altra gent està cuidant una a l'altra i tot podríem ser una mica solidaris, hem vençut el virus i jo també he vençut per menys aquesta ansietat. Clar, ens vam quedar a casa, vam cuidar les persones més vulnerables, vam cooperar, vam posar-nos la mascareta, ens vam vacunar i la pandèmia ja l'hem passat. Per tant, sí, junts és possible. Hem de pensar globalment i actuar localment. Per exemple, els refugis climàtics. Aquí les escoles també ho tenen molt clar. Veiem que molts patis de les escoles els estan transformant perquè sí, és veritat, el canvi climàtic és una realitat que està ocorrent ara mateix. És cert, com diu la Concietat, que cada vegada hi ha més onades de calor, està pujant el nivell del mar, però cal infraestructura per preparar-nos a això i això també requereix una mica de tecnologia. Ara t'escolto, cooperació. La tecnologia serà necessària per tots aquests refugis climàtics. Clar, però la tecnologia només ha d'estar al servei de les persones i del benestar, no de l'economia. Mireu, aquí vam fer petites transformacions que no són gaire costoses per poder millorar el benestar de tots i totes, i això ha de ser de forma accessible i justa per tothom. Què me'n dieu? Crec que totes les vostres opinions són valioses i són necessàries. Per això, la transició no hem d'anar abocades al col·lapse, sinó ho hem de fer de forma planificada, cooperant, coordinada, justa i democràtica. Que totes les vostres veus són importants i tots vosaltres teniu moltes coses a dir sobre això. No sé, cooperació, jo encara tinc els meus dubtes. Tu creus que aquesta gent voldrà fer alguna cosa després d'aquesta xerrada? Jo crec que li podem demostrar que podem fer algun exercici de cooperació en què cadascú de vosaltres estigui en el seu lloc. Per exemple, què tal? Què us sembla això? Podem fer algun exercici de fer rebotar aquesta pilota i que no toqui terra en l'escenari? Jo crec que sí. Podem cooperar? Vinga, cooperem! Allosa. En orden. Pero ponlo delante, ¿no? Sí. ¿Que Allosa aquí?
A veure, és normal angoixar-se perquè el tema de canvi climàtic és un tema potent, un gran reto i no passa res. Sí, jo he vist que la tecnologia és necessària, però només al servei del bé comú. És important que mantinguem l'esperit crític. Les solucions a la sostenibilitat no són fàcils, ni ho seran. Hi ha temps, però hem d'actuar ja. Entre tots i totes, juntes, ho podem fer possible. Vinga, per últims, comentar-vos que el document que heu fet conjunt de treball amb totes les conclusions serà enviat a diferents responsables i organitzacions que tracten el tema del canvi climàtic. Esperem que pugui ser de molta utilitat i que facin cas de totes aquestes recomanacions i accions que heu plantejat aquí. Simplement dir-vos això, que aquí s'acaba el Jove Ciència i Ètica d'aquest any i que ens veiem l'any que ve. Moltes gràcies.